Granollers ha renovat aquest dimarts un conveni que ara haurà de signar amb la Generalitat, Segalers, ATM i els municipis de la Roca i les Franqueses. L'acord té a veure amb el servei d'autobusos de la conurbació de Granollers, que a partir del mes de maig als vespres incrementarà l'horari a 4 línies. A més, també es crearà una nova parada al barri de Can Mònic i es substituiran 2 vehicles que ja s'han de retirar per 2 de nous, que començaran a funcionar al juliol. El conveni també inclou la col·locació de càmeres a 9 autobusos, que serviran de caixes negres. El pressupost del servei per aquest any és d'1,8 milions d'euros, dels quals 739.000 els aportarà la capital vallesana. En el ple també s'han ampliat els terminis de negociació del nou conveni que afecta els treballadors municipals, amb la presència entre el públic d'alguns dels seus representants. Entre la gran quantitat de gent que ha seguit el ple, també hi havia representants de la taula pel dret a decidir de Granollers, a la qual l'Ajuntament s'ha adherit a través d'una moció. Els membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca també han tingut part de protagonisme, amb la moció aprovada per sancionar els bancs que tinguin pisos buits. El ple també ha iniciat els tràmits perquè UNICEF reconegui Granollers com a ciutat amiga de la infància i s'han aprovat mocions en contra de la llei de l'avortament, la distribució dels fons de cooperació local i la pujada del preu del transport públic.